simplement em volia escoltar. Mama, que no estic malalt. I vaig tornar, però res. Indòmit, Aina. De veritat és aquesta la vida que volem viure? Estem segurs que volem viure la nostra existència a través d'una pantalla, a través d'una càmera? El meu nom és... I el teu? Berta. Des del cim del mirador vam estar rient de les onades del mar, les vam intimidar fins a convertir-les en tempesta tropical, però la marea i el vent es van endur la teva cadira de platja, el cassó vermell, Montse. Curt espectre de vida, neixo, visc i moro. Curta esperança de vida, no sóc home, sinó mort. Món i el destí, d'Abu Bakr.